Mestre Guillem, què pensàreu com en el picadís? Sí, a les 10 al Duran me digueren. L'any 2000, el moviment d'escoles mallorquines va editar el vídeo Jocs i Paraules, de 53 minuts, per mostrar exemples clars sobre la unitat dels parlars propis de Mallorca i els d'altres territoris on s'hi xerra la mateixa llengua. Quan, per desgràcia, encara n'hi ha tants que s'encaboten a negar allò que és científicament indiscutible, han cregut oportú fer-ne aquest resum recordatori. I bé, tots els detalls que hi pugui haver, Aina, vos... Un grup d'alumnes d'una escola mallorquina va de viatge a Catalunya cercant-hi jocs populars i topònims inesperats. És neu. Sí, deu ser d'un mallorquí. Que no, dona, que no veus que per moltes bandes que han passat els cartells deien Sa Palma, Sabanell, Salguer i coses així? Jo n'he apuntat 14 noms en l'article salat. Però això no és Catalunya. Sí, l'article salat estava molt extens a molt d'indret de Catalunya, quan el rei en Jaume va reconquerir Mallorca. Sobretot, tenia molta força en aquesta comarca i a l'Empordà, d'on eren molt dels que anaven amb el rei en Jaume. Passen per Blanes, Tossa, Begur, Cadaqués i descobreixen que, tant en aquests llocs com a altres indrets de Catalunya, els articles es i sa també es fan servir com a Mallorca i que noms de lloc que duen aquests articles incorporats o que comencen per cant o per son n'hi ha arreu. Ho he apuntat. Visiten més a fons el poble de Cadaqués i la seva escola i descobreixen que anaven errats en referència a paraules que ells pensaven que només es deien a Mallorca. Una barca veig venir carregada de tisores. Una barca veig venir carregada de tisores. Per tallar les males llengües de les dones xerradores. Per tallar les males llengües de les dones xerradores. Ara veu, senyor rector, ara veu, senyor rector. Ai, mare, si aneu a dalt, baixeu-me a la gavineta. Ai, mare, si aneu a dalt, baixeu-me a la gavineta. Que m'avui tallar per dalt, que me surt de sa vergueta. Que m'avui tallar per dalt, que me surt de sa vergueta. Ara veu, senyor rector, ara veu, senyor rector. Aquest grup d'alumnes passa llavors la frontera de França i comprova que en aquells territoris de la Catalunya francesa el català hi continua present. Aquestes dues nines, la Marion i l'Agnès, us presentaran un joc típic d'aquí. La pilota i els altres s'amaguen. I amb aquestes cartes jugaven la manilla, abans, i el tutis. I la burra. I la burra, també. Allà hi veuen jugar a truc i hi senten dir padrina per referir-se a una àvia. Almenys un 3, jo posar. Si truqui s'aniran. Truqui. Xerraves català? No. Quan havia escola, petit, doncs, no parlàvem en català. Entre nosaltres, joves, parlaven tots francès. Però sempre he sentit parlar català perquè dins la meva família i la gent gran parlaven entre ells català, però quan us parlaven nosaltres, petits, ens parlaven en francès. Hi havia fora la meva padrina, que era... Ella doncs,
que mai no havien anat a escola, que no coneixia el francès, que sempre me parlaven en català. I són a temps de jugar-hi a passades, tal com fèiem a Mallorca els que ja no som tan joves. En el vídeo Jocs i paraules del que vos estan parlant, també hi surten jocs enregistrats a diverses zones del País Valencià. I qui hi trobi diferències dialectals no les hi trobarà més grosses de les que hi ha entre les diferents variants del castellà o de qualsevol altra llengua. Jocs i paraules acaba amb una veu que va llegint diversos dels articles de la Declaració Universal dels Drets Lingüístics. Amb la denominació de llengua pròpia d'un territori, es fa referència a l'idioma de la comunitat històricament establerta en aquest espai. Les persones que es traslladen i s'estableixen al territori d'una comunitat lingüística diferent de la pròpia tenen el dret i el deure de mantenir-hi una relació d'integració.